Bon dia, estem a l'Àngel Guimerà de Pallejà i anem a enregistrar la gravació de la solució del problema de mat amb 25 jugades del Richard Guerrero. Tenim amb nosaltres a l'equip que va resoldre els enigmes, el primer equip que els va resoldre, i ara estan davant del mòdul perquè no vam tenir temps, se'ns va tirar sobre el temps el dia que vam fer la gincana. I així estem a punt de preparar-lo. Quina va ser la vostra experiència en la gincana? Us va agradar? Va ser emocionant? Sí. Sí? Us va agradar? La recomanaríeu que es faci en una altra escola? Sí, a A moltíssimes escoles. I els enigmes, que els tenim aquí, com els vau trobar? Van ser difícils? Eren fàcils? Bastant difícil. Bastant difícils? Sí, eren complicats. Quin és el que més us va costar? El dels angles. El dels angles. La torre, on tenim el... aquest dels angles. El dels angles. Partim de la situació del risc, amb aquesta mena de carta que vam fer, veritat, que es va informar a direcció del risc que corria la ciutat de Pallejà. I vosaltres éreu els encarregats de treure'ns d'aquesta situació de perill. Havíeu de completar la seqüència de jugades en la planella d'escacs, i cada vegada que resolíeu un enigma podíeu anotar 4 de les jugades. M'havíeu de tornar la planella i quan resolíeu un nou enigma us el donava perquè anéssiu completant. I ara passem a enregistrar la solució a partir de la vostra planella. Vinga, ja podeu començar. Es canviem de posició per seguir amb la seqüència de jugades. Mate. Molt bé, doncs ja la tenim. Ha sortit. Gràcies per haver col·laborat en la gravació, per mostrar-nos a tots la solució, però per sobre de tot per haver salvat Pallejà el dia de les portes obertes, perquè vam estar en una situació d'alt risc. Moltes gràcies.